Voleu sentir la màgia del Nadal a les vostres mans? Amb nosaltres aprendreu a fer una bola de neu màgica perquè la gaudiu durant aquestes festes. Preparats? Necessitarem bola de neu gran de la marca Fimo de Stadler, pasta per a modelar de la marca Fimo de la gamma Soft de Stadler, rodet i estris de modelar de la marca Fimo de Stadler, protector per clarificar l'aigua i la neu de la marca Fimo de Stadler, i una pistola i barres de silicona. Comencem agafant la pasta Fimo Soft de color taronja i amb l'ajuda del cúter la tallem per la meitat. Amb això farem la base de la bola de neu. Fem una bola i l'amassem bé amb l'ajuda del rodet. Ens ha de quedar un gruix d'uns 3 mil·límetres. Destapem la bola i apretem la part transparent contra la pasta taronja. Així marquem la grandària de la base. Ho veieu? Traiem la part restant i amb l'ajuda del cúter ho acabem de polir. Col·loquem la pasta dins la base de la bola i traiem el tap de plàstic de sota. Amb l'ajuda d'unes tisores i amb molt de compte perforem la base taronja. Així. Hem de pensar què hi posarem dins la bola. Nosaltres hem decidit posar un ninot de neu damunt d'un trineu. Per fer el trineu, agafem la pasta de color groc i l'amassem bé. Amb l'ajuda del cúter, tallem 2 trossos amb 2 costats de manera que ens quedi un rectangle amb 2 costats rectes i 2 corbats. Compte, vigileu a l'hora de tallar amb el cúter perquè té la fulla molt esmolada i us podríeu fer mal. Modelem un dels costats corbats aixecant-lo cap amunt perquè ens quedi la forma correcta d'un trineu. Amb la pasta de color marró fem 3 tires més o menys d'aquesta grandària i les col·loquem a sobre de la base groga. Li donem la volta i pleguem les tires cap endins perquè ens quedi tot ben agafat. Fàcil, oi? Ara agafem la pasta de color negre i fem un xorret ben finet. Amb l'ajuda del cúter tallem un trosset i el col·loquem a una de les puntes del trineu i pleguem la punta cap endins perquè tapi el xorret negre. Agafem el cúter i tallem les parts restants del xorret. Ha quedat perfecte! Anem a fer el ninot de neu. Amb la pasta de color blanc fem 2 boles, una més gran que l'altra. Hem de mirar que la bola més gran pugui adequar-se bé al trineu i no superar l'alçada de la bola de neu. Fixeu-vos-hi. Ara ajuntem les 2 boles per donar forma al cos del ninot. Amb els colors lila i rosa fem uns xurros i els ajuntem en forma d'espiral. Un cop ajuntades les 2 pastes, les amassem amb el rodet i, a continuació, tallem els 4 costats amb el cúter perquè ens quedi un rectangle. Ho veieu? Ja que estem fent la bufanda del ninot, li fem uns petits talls als costats petits amb l'ajuda del cúter. Finalment, cobrim el ninot amb la bufanda. Maco, oi? Ara, amb una mica de pasta taronja, fem el nas del ninot. Amb la pasta de color negre fem petites boletes per donar forma als ulls i la boca. Ja tenim el nostre ninot de neu! Ara ajuntem les 3 peces, la base taronja, el trineu i el ninot. Hem de vigilar que el trineu no tapi el forat de la base taronja. Un cop fet això, posem la figura al forn a una temperatura de 110 graus i sense excedir els 30 minuts de cocció. Ja tenim la figura seca i dura. Ara afegim silicona a la base de la figura i l'enganxem a la bola de neu. Hem de fer coincidir el forat de la figura amb el forat de la base negra. Ara agafem l'additiu per la clarificació de l'aigua i amb l'ajuda del pinzell escampem el líquid per la part interior de la bola de neu. A continuació aboquem la neu dins la bola, així. Després afegim silicona al voltant de la base de la bola i tot seguit ajuntem les 2 peces vigilant que la neu no s'escampi per fora. Fet això, abocarem aigua dins la bola pel forat de la base i quan tinguem la bola plena d'aigua taparem el forat amb el seu tap.
Ja està, mireu que maco ens ha quedat. Això sí que és una bola de neu màgica. Ara ja podeu deixar bocabadats als vostres amics. Hem amassat la pasta taronja. Hem calculat la mida de la base amb la bola de neu. Hem fet el forat a la base. Després hem fet el trineu amb les pastes de color groc i marró. Hem fet un xorret negre i l'hem col·locat a una de les puntes del trineu. Hem fet el cos del ninot de neu amb les dues boles blanques. Després hem fet la bufanda amb els colors rosa i lila. Hem col·locat la bufanda al ninot i a continuació li hem fet el nas, els ulls i la boca. Hem ajuntat les 3 peces i hem assecat la figura al forn. Un cop seca l'hem enganxat amb silicona calenta a la base de la bola de neu. Hem escampat additiu per a la clarificació de l'aigua a la zona transparent i tot seguit hi hem abocat la neu. Hem posat silicona calenta al voltant de la figura i hem enganxat les 2 peces de la bola. Finalment, hem afegit aigua i així hem acabat la nostra bola de neu màgica.